Vale, reprenem on ens vam quedar l'altre dia amb la cançó, d'acord? Escoltem un momentet, escoltem. Ja sabem quina és, d'acord? Perquè la vam fer l'altre dia. Però escoltem per agarrar el to, vale? Escoltem per agarrar el to. Atenció. Escoltem. Cantem? Comencem? 1, 2, triem. Que va caure, 1, 2, 3 i... Molt bé. Per favor, podem portar el tempo amb els peus? Escoltem. Cantem. 1, 2, 3 i... Portem el tempo? No tan fort. Comencem? 1, 2, 3 i... Per favor, portem el tempo amb els peus i mans, d'acord? Gràcies. 1, 2, 3 i... He dit, portem el tempo i sols mans. Vale? Les mans estan ara a començar la cançó. Si no comença la cançó, les mans tampoc. 1, 2, 3, ritme i... Vale. Que no hem de cantar ara. Ara solament el tempo i el ritme. D'acord? Marquem. Marca, Cristina. 1, 2, 3 i... Algú ha estat molt bé, Algú ha estat molt bé. Algú ha estat molt bé. I es tracta, i ho dic per als pares i mares, aquesta activitat es tracta de coordinar tempo i ritme. ¿Vale? De coordinar aquests dos conceptes. ¿Vale? Intentem caminar per l'aula, però portant el tempo. No m'ha més après que guanyar a ningú. No anem tots igual, I tampoc es tracta de xocar. He dit que no es tracta de xocar. 1, 2, 3 i...
comences a cantar. 2, 3 y... Ara cada un davant de la seva taula. Val, ara anem a treballar els ritmes i anem a escriure en la pissarra, d'acord? Una vegada fem els ritmes d'aquesta cançó, ja passarem als ritmes individuals, vale? Cada un farà un ritme a la pissarra. A veure què es veig ahí. No es veu molt bé, a veure. Ahí millor. No se preocupen. Vale, cada un té el seu kit, no? Sí? Vale. Alexander, comencem amb tu. D'acord? Leire, davant de la taula. Entonces estás ahí, intenta la taula, ¿vale? Ahí, intenta. Molt bé. Vale. Comencem, Alexander. Lu. Cristina. Lu. Leire. Lu. Pol. D'acord? Ferran? La part de baix? La part de baix, repetís. Leire, silenci. Fantàstic. Bien? Un altre falta. Molt bé. Ixa, la més llarga, vale? Molt bé. Sentat? Sentat? Tots amb mi. 1, 2, 3 i... Gràcies. Molt bé. Vale, fem ara els individuals, d'acord? Vale? Alexander, silenci per a tots. Alexander, escolta, el ritme i tu l'escrius. Te repetiré... Sense veu. Te repetiré 2 vegades. Repetís? Cristina? Repetís? Fantàstic. Com? Repetís? Hola? Fantàstic, molt bé. Leire? La part de baix? Allà, començament. Alexander. Repetís?
Bien. Repetís. Gràcies, molt bé. Ferran, Ferran. Repetís, a la part de baix. Molt bé, gràcies. Farem, amb aquesta activitat, recordem, amb aquesta activitat, intentem, el que jo sé, traduir-ho a cols, ¿vale? Per què? Perquè així estic veient quants cops neixen en cada exercici. Igual que quan muntem en terra, que ara després ho farem, quan muntem en terra el nostre exercici de figures, aleshores què fem? Contem quantes hi ha i també contem la seva duració. Què és la duració? Que és més llarg que semi-seguit. Recordem això, vale? Molt bé. Bé. Passem a llarg i curt, ara. Vale? Recordeu que aquest exercici el fèiem amb el triangle. Sí? Recordeu? Vale? Recordem? Llarg. Recordem curt. Llarg i curt. Val? Comences, Alexander? Repetís? Com vulguis. Alexander? Que es nota més el llarg, ¿vale? D'acord? Vale, seu. Cristina? Repetís? Recorda que no és cap a... no és cap allà. Vale? Senta. Leire? Molt bé, d'acord? Repetís? Allà, per davant. Vale, però tranquil. Has de pensar quin és llarg i quin és curt. D'acord? Marcar-lo bé, repetís? Ahí, que es muy bien. Bien. Vale. Gracias, Juan. Gracias. Bien. ¿Repetís? Però ja el fixem més, d'acord? Vale? Ja el movem i seran. Sobre, Ferran. Preparat? Què fas així? Per aquí? Repetís?
Vale, recorda que cap allà, vale? Molt bé. Senta? Vale, mirem a la pissarra, per favor, que ara vaig escriure 2 caps, vale? I hem de comptar... Quant de lluny? I hem de comptar... la distància entre els dos, vale? D'acord? Mireu bé? Comencem, Leire? Quina distància hi ha ahí? 3, 2, Entén bé? 2 o 3? 2. 1 i 2. Ateneu tots, vale? Molt bé, continuem. Alexander? Compta. 1. va a valer imposible. 1. No em marejaria. 1. Ah, gràcies, molt bé. 1, 2, 3. Això sí. Sense comptar el 3, Cristina? 2. 2, 1 i 2. Fantàstic. Pol? 2, 1 i 2. Bien? Un, 2, 3 i 4. Molt bé. Ferran, per a tu? 2. Espera, mireu bé. Compta bé. Compta bé, tranquil. 3. Ah, vale. 1, 2, és que no volia acabar d'escriure i ja m'he contestat. 3. Molt bé, ja tinc les distàncies fetes. Vale, ara anem. Si pujar o baixar. Comencem. Alexander? Cristina? Una o dos? Vull dir, una direcció o 2 direccions n'hi ha ahí? Aleshores, dime. Què? Puja o baixa? Gràcies. Leire? Puja o baixa? Puja. Pol? Bien. Ferran? Puja, vale? No te preocupes. Molt bé. Vale? Continuem. Ara vaig escriure caps i hem de contestar en quina línia o en quin espai s'ubica. Vale? Ja sabem que si el cap ocupa la línia, està en línia. Si el cap no toca línia, està en espai. Vale? Vale, comencem. Ferran, ¿dice cap a on està? En quin lloc? En línia. Però en quina línia? Has de comptar-te dient en quina línia? En l'última? Contem com un edifici o caiguem com un edifici? No. Pugem com un edifici. Aleshores, en quina línia està? En la primera línia. Bien. Espai, em dius quin?
3. En el 3. 1, 2 i 3. Leire. Línia. Quina? 4. Molt bé, 4. Alexander? Línia. Línia, quina? 2. Correcte. Cristina? Segona línia o espai? Espai. Correcte. I Pol? Espai o línia? Primer. Espai. Quin espai? Quin espai? Quatre. 1, 2, 3 i 4. Vale? Un poc més ràpid, vale, Pol? Si em contesta. Molt bé. Vale. Passem a la part de les fitxes de figures. D'acord? Vale? Bé, jo vaig apuntar, ara sí, a terra un exercici, vale? I el que farem serà, vosaltres el llegireu, recordeu que ho llegim per a no molestar en 2 dits i en veu de dins. I després ja, quan doni l'entrada, tots junts, ho cantem, vale? Vale. Ara vaig a muntar així, que és el millor, i així ho vegem tot. Vale, allò ho vegeu tots? Sí? Alex, planteu, per favor. Vaig a girar el... Abre l'aire, lleva't ahí, un momentet. Vale, ahí es veu bé, vale? Sí. Bueno, així tinguem, com pugueu veure, pares i mares, lleva un segonet. Com pugueu veure, vale? L'inici de la lectura, vale? L'inici de la lectura és fàcil, per a que ells entenguem amb vocables, vale? El que, diguem-ne, duraria cada figura d'elles, vale? Tinguem les figures bàsiques de nec, que seria la negra, cor, que serien 2 corxeres, semi, seria semicorxeres, i blanc, que seria blanca. Vale? Vale. Per favor, cada un des del seu lloc, vale? Llitja l'exercici. Cada un des del seu lloc llitja l'exercici. Vale, vegeu tots? Cristina, tu així? Sí, ara t'ho deixo. Bien, col·loca. Bien, al teu lloc. I treballa. Un minutet? Molt ben treballat. Molt ben treballat.
Anem a començar ja. Verificació. Ves al lloc. Vale, comencem? Bé, comencem així, vale? Per que ho veieu en directe, d'acord? Vale? Leire, comences tu? A veure. Així? Ahí. Vale, espera. Recorda que ara... Palmes. Sí? Perfecte. I ara podries fer una altra vegada, però amb més so de veu, val? Bé! Gol! Bé! Que amb alegria! Com vulguis. Fantàstic. Alexander? Tècnic? Com vulguis. Perfecte. Ok, muy bien. Cristina? Vale, intenta no anar així, vale? Perquè si no estàs parant-te també a caminar. Vale? Està aquí al mig, el cap veu tota la línia. Vale? Cristina, no te frenes, torna a fer, una vegada més. Ben fort, la veu. Gràcies, bien. Vale, com vulguis, bien. Fort, Un momentet, que no he sentit bé del tot aviat. Silenci tots. Bien. No vagis de pressa, perquè si no és una semi no te vas a coordinar. Vale? Amb veu i mans. Repetim? Gràcies. Ferran, intentes tu? Molt bé, Ferran. Com? Vale. Vale, i ara si ho fas en les mans, i serà perfecte. Sabia que anava. Molt bé! Bravo! Bueno, fem un exercici tots junts, vale? Fem l'exercici tots junts i després anem a posar el nom de les notes. D'acord? Comencem. 1, 2, 3 i... Repetim tots junts i un cop més fort. 3 i... Per favor, anem a intentar-ho amb l'escala. És a dir, començarem en el do, atacarem l'exercici, farem amb el re i anirem pujant notes, d'acord? Comencem. 1, 2. Hola. Do. Vale? 3 i... Amb mans. Re.
Parem un momentet, parem. Mire, hem de mirar l'exercici. I quan acaba una nota de fer l'exercici, comença la següent nota. La primera quina és, Cristina? La tercera. I és, quina és la primera nota? Dos. Do. I quan acabem de fer el do, Alexander? Re. I quan acabem de fer el re, Pol? Fa. No. Mira. Mi. Mi. Vale? Comencem? 1, 2, 3 i do. Nova nota. Molt bé, vale, deixem així, aquesta activitat, i ja passem a l'última. Vale, que sí? Bastant. Hem fet moltes. Bé, recordem ara la sèrie d'escales, sí? Ens posem separats de la taula i de la paret per a no colpejar-nos i quan comenci una nova escala, protegem la cuixa. Vale? Està clar? Comencem? 2, 3 i... Molt bé. I ja per últim, anem a les cançons. Atenció. Escoltem? No podem escoltar si n'hi ha cops de peus, mans... Algú me pot dir quina és? Gràcies. Molt bé. Per als pares i mares anem coneguent cançons i aquestes cançons estan basades en intervals. Els intervals és el que hem dit abans, de tercera, quarta, segona... Així tinguem un interval i ells el coneixen per a després associar-lo a una cançó. Aquest interval seria el de sisena. 6. Val? I és la cançó de Mambrú. Comencem? I... Mambrú se va.
La pastora. I. Portava un branchillo. Guardava le scale, cantava una canzone. También del escabel, Luis que siempre yo dije, también del escabel, y a feu a todo. El gat se la miraba, Luis que siempre yo dije, el gat se la miraba, ganaba dentro, y la pastoreta arriba de mí. Si tú Luis que siempre yo dijera, si tú haces amor, arengas tantas y el gat no va por la razón. Luis que siempre yo dijera, no va por la razón. Y va por el viento rojo, y va por el viento. ¿Y qué va a hacer la nostra pastoreta? La nostra pastoreta, Luis que siempre jo dijera, la nostra pastoreta, i deu trobar un bastó. I l'última cançó escoltem. Escolteu bé, escolteu bé. Hi havia un gegant, no, el gegant, ¿vale? És un I. És un gegant, un gran gegant, un fort gegant, un bon gegant, va passejar, un gegant, i ara ja per a fer-ho super bé, ¿vale? Per a fer-ho super bé. Escoltem, quina cançó és aquesta? Toca un poc més. Escolteu bé. Els fruits i unes peres, unes seques, figues, fruits, bananes, molt bé, ara per a tots. Hem fet la tercera alegre, els fruits, hem fet la tercera trista, el gegant, hem fet la quarta, la pastora, i hem fet la sisena, en Bru. ¿Vale? Molt bé. Bueno, jo crec que els pares i mares estaran supercontents, així que diguin-los fins ara. I ens ho passem molt bé en música, no vos han sentit molt, què vos ho passem? Molt bé! Ara sí.